Enguany, la trencada de mona, el motiu és un motiu totalment olotí garrotxí. I el que hem fet, ens hem basat en la imatge del meu rebesavi, en Miquel Callís, pastisser i més conegut com a gegant d'Olot. És una peça gran, és una de les peces més grans que hem fet, que fa 2 metres d'alçada, pesa 80 quilos, i bàsicament una de les grans novetats que hem incorporat enguany és el fet de que hi ha dues persones que la trenquen, en aquest cas són dues dones. Una és un homenatge a la meva mare com a dona treballadora que s'ha jubilat, treballant aquí al Cacau durant aquests últims anys, que és la Carmina Callís, i l'altra persona doncs, és la Rosa Serra. La Rosa Serra doncs, és una escultora que com bé sabeu, doncs, té una repercussió a nivell internacional com a escultora. Evidentment, ella viu de l'escultura i realment sí que estem parlant d'una professional i no una qüestió molt més efímera com és aquesta, però sí que hem volgut comptar amb ella, doncs, una, per la seva persona, i dos, també per fer-li un homenatge tant amb ella com amb en Xavier Carbonell, que precisament els pares d'en Xavier Carbonell són qui van fer el gegant d'Olot. El pare d'en Xavier doncs, es va dedicar a fer el que és el vestit del gegant d'Olot. I bàsicament doncs, seria una mica aquesta la idea. Hem fet un cartell també trencador, innovador, que ha fet el Gurt Disseny, i l'altra cosa doncs, seria finalment una mica la part més col·laborativa que pot fer tot el que és les persones que vulguin col·laborar amb la trencada. L'any passat van començar a fer unes petites figuretes que eren com unes petites rèpliques de la pròpia mona gran, que ens van ajudar a pagar el material, i enguany doncs, repetim una mica el que és la idea i fem uns gegantons petits. Hem fet uns gegants que la gent pot comprar per 1,50 € i pot col·laborar doncs, una mica a pagar el material i a seguir fent créixer aquesta iniciativa, que ja és un patrimoni directament de tota la població i de tota la comarca. La trencada de mona, la vuitena trencada de mona, funciona com la resta de trencades de mona, i per recordar-ho, doncs, bàsicament la idea és s'agafa, es treu la mona de dins la pastisseria, es du a la plaça Major, es trenca cops de tortell per les persones que el trenquen, doncs en aquest cas la Carmina i la Rosa, i llavors s'agafa i es reparteix entre totes les persones que estan assistint a la plaça. La base del gegant d'Olot en aquest cas doncs és, una, per un cantó fer un motiu molt local, sempre hi ha una relació a nivell local, i en aquest cas sí que hi ha un homenatge, crec jo, a un ofici ancestral com és la pastisseria, i hi ha una qüestió familiar. El gegant d'Olot doncs, és una persona, Miquel Callís, que era el meu rebesavi, que era pastissera, i llavors crec que el que ens pertoca doncs, és reivindicar els oficis ancestrals, en aquest cas la pastisseria, o siguin els que siguin. Considero que Olot el que podria fer per aportar una marca diferent i innovadora seria realment agafar i basar-se en els oficis i les feines de tota la vida que tenen un valor afegit. És l'única manera que podem marcar la diferència i no caure en un model repetitiu.